Molt bona tarda, eh? Doncs sí, de quioscos en queden ben poquets arreu de Catalunya i aquí a Granollers també en queden molt pocs. Un d'aquests és aquesta quiosca, aquest antic quiosc que ha agafat el nom i l'ha canviat i ara és femení i ha passat de ser un lloc on s'hi venen diaris, on s'hi venen revistes, a ser un lloc d'unió entre els veïns del barri. Això mateix és el que han aprofitat des de la Fundació Privada Vallès Oriental, que van decidir fer un documental que tractés també la història del barri i dels veïns del barri. Aquí tenim en Rafael Arderiu, director general de la Fundació Privada del Vallès Oriental. Com s'us acudeix aquesta idea d'aquest documental? Doncs mira, l'Ajuntament, com has dit molt bé, volia fer una radiografia, un estudi de com viuen la gent del barri i sobretot de fer potenciar el barri del Congost. Llavors nosaltres tenim un equip, una activitat de cinema, ràdio i televisió que vam poder engegar gràcies a una donació solidària que ens van fer des de l'Associació del Fons Social de la plantilla de Grífols, de l'empresa Grífols. Vam iniciar un projecte molt maco i en funció d'això l'Ajuntament es va venir a buscar i ens va dir: escolta, per què no feu un vídeo de com viu la gent, com treballen els comerciants, què passa al barri? I per això doncs, vam posar a treballar, vam agafar persones que poguessin presentar-ho, persones que poguessin editar-ho, persones que poguessin portar les càmeres, etc etc. I aquí estem, d'això ha sortit un vídeo fantàstic de quasi 10 minuts. Déu-n'hi-do, per la gent que no ho conegui, la Fundació Privada Vallès Oriental, amb quin col·lectiu treballa? Nosaltres treballem amb persones amb discapacitat intel·lectual. Des que surten de l'escola, aproximadament amb 18, 19, 20 anys, fins al final de la seva vida. Tenim tots els serveis que puguin necessitar al llarg de tota la seva vida. Ara parlem també amb dues de les persones que han estat implicades en aquest reportatge, en aquest documental. Ella és la Sònia García, la responsable de comunicació de la Fundació Privada Vallès Oriental, i la Puri Oviedo, que és persona atesa en el centre ocupacional. Puri, crec que has estat bastant a sobre d'aquest documental. A tu t'ha tocat la feina, eh? Com ha anat això? Sí, ha anat molt bé. És molt emocionant conèixer la vida dels del barri, i bueno, molt bé, estic molt contenta d'haver participat en aquest projecte. Sí. Aquesta vida de barri, és important això, no? Perquè a les grans ciutats sembla que es fa molta vida de barri, però en canvi en llocs més petits com Granollers potser s'ha perdut una miqueta, això ho heu recuperat? Sí, s'ha recuperat i bueno, i hem viscut, he viscut jo les mateixes vivències perquè me les han fet arribar a mi i bueno, i m'he sentit també. M'han arribat molt les vivències d'ells. Sí, parlàvem amb Sònia, de la Fundació Privada Vallès Oriental, que treballa amb gent amb diversitat funcional, amb discapacitat intel·lectual. Quines peculiaritats té treballar o què creus que li aporta la comunicació, fer un documental a gent d'aquest col·lectiu? El que ens ha portat a nosaltres és la inclusió social, és un treball comunitari en xarxa, és poder fer un treball intergeneracional, perquè han passat gent gran, joves, han passat gent recent arribada al barri, gent que porta molts anys aquí al barri, i ens han explicat la seva vida, el que posen en valor del barri, el que els agrada, el que estimen d'aquest barri. I això amb ells, que ella també és del barri, la Puri, els ha enriquit molt perquè han fet encara més seu tot el barri. Quina mirada especial o quina creus que porten una mirada diferent a l'hora de mirar el barri, la gent doncs, amb discapacitat intel·lectual? Clar, l'equip que s'ha encarregat de fer aquest projecte han aportat una mirada molt rica i molt diversa, perquè ells treballen sense cap mena de perjudici, llavors per ells totes les opinions són igual de vàlides que les seves pròpies. I ha fet que el documental encara surti amb una tendresa i amb una delicadesa que d'una altra manera no hagués estat possible. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres per explicar-nos el projecte. I jo, abans que ens acomiadem, venim cap aquí perquè us vull ensenyar aquest mural que tenim aquí darrere, obra de l'artista francès que es fa dir 3 TT Man, i us ho ensenyo perquè l'objectiu era exactament el mateix, fer vida de barri i aconseguir doncs, crear aquest col·lectiu aquí, al barri del Congost de Granollers.